Has pensat com seria un dia de la nostra vida sense cafè? Aquell moment que et dediques a tu mateix als matins, la pausa entre les reunions o l'excusa per quedar amb algun amic. El cafè ens uneix i ens acompanya cada dia, però creus que en tenim prou amb qualsevol cafè? La nostra cultura és molt sibarita en aquest aspecte i per això Novell ha dedicat més de 60 anys a millorar no només el cafè que prenem, sinó l'experiència completa que viurem al prendre'l. A mi em va encisar de seguida el món del cafè. I jo crec que una de les virtuts que puc haver tingut és saber transmetre als fills aquesta il·lusió i aquestes ganes de conèixer aquest món que per nosaltres és fantàstic, que és el món del cafè. Als dinars de Nadal no es parlava mai de cafè. Es parlava de pastissos, perquè tu ets d'ofici, ets pastisser. Va començar amb una pasteleria, la pasteleria estava molt bé, però era un tema molt petit. Llavors, l'any 55, vam lograr la primera llicència per poder vendre cafè, però sempre el detall en un establiment. I l'any 58 ja vam lograr per poder vendre cafè al major, diguem-ho així. Jo crec que en aquella època hi havia molta gent que a les cafeteries i tal que es torraven el cafè ells mateixos, a vegades. Llavors era intentar de dir-los no us el torreu vosaltres, que us el torrarem nosaltres. Nosaltres estàvem al centre de Vilafranca, amb una nau que potser que feia 300 metres, 300-400 metres com a molt. Tu vas comprar el terreny baix al polígon, 3.000 metres. Jo me'n recordo que tu vas venir un dia i vas dir ho teniu clar, que us hi voleu dedicar? Papa sempre penso que ha fet dues coses molt bones. Una, que és la més difícil, que és començar un negoci de zero, amb totes les dificultats, un negoci nou. Però la segona virtut més important és que la capacitat que va tenir d'agafar i li venen els fills amb 20 anys o 22 sortits de la universitat i va fer el traspàs de poders que va fer amb una facilitat. La segona generació de la família Novell ha tingut una implicació màxima en l'ofici. El Josep es preocupa de trobar els llocs d'origen que reuniran els criteris de qualitat Novell, viatjar-hi i arreglar els acords de compra. El Ramon gestionarà l'arribada dels grans de cafè a les nostres terres i tot el procés de producció fins que estigui llest per ser distribuït. Llavors, la Dolors s'encarregarà de fer arribar tota la gamma de productes arreu del món i donar a conèixer la marca Novell. La reunió dels dilluns és el moment en què els tres comparteixen les novetats amb el seu equip. Hola, molt bon dia. De la part internacional del que farem serà sobretot un update de com va anar el Board Meeting la setmana passada a Hong Kong. A nivell de producció hi ha dos temes que us vull comentar. Una solució d'etiquetatge que vam estar buscant, especialment per tot el tema de les produccions d'internacional, i dos, una proposta de compra d'una màquina nova de suport que jo crec que necessitarem en el futur i ara seria bo anticipar-nos. Del viatge que vam fer a Perú, hem tancat 3 acords amb 3 cooperatives diferents al nord del país. Són cooperatives petites i molt enfocades a la qualitat i de cafè certificat ecològic o orgànic, que és el que nosaltres necessitàvem. Els nostres projectes sempre han anat molt lligats a les persones i quan hem vist que teníem una persona amb la qual podíem créixer i que ens podia ajudar a fer una nova delegació o obrir un nou lloc, sempre hi hem apostat. El personal dintre de l'empresa és superimportant. És el capital més important de l'empresa, no? I potser la nostra sort ha sigut trobar aquest equip que ens hi hem entès tan bé i que compartim moltes coses que no només són de feina, sinó que són de fora de la feina. Cafè per hostaleria, aquest és el principal producte de Cafès Novell. Nosaltres tenim diferents blends que diuen, o sigui, barreges de cafè. Al final, el cafè està fet d'una barreja de diferents cafès, que un li dona acidesa, l'altre li dona cos, però bueno, avui ja no només som cafè. Som càpsules, però som també tés, som també xocolates, o sigui, fem una mica tots els productes quasi que tenen a veure amb la cafetera. L'envasat que nosaltres tenim és perfecte pel cafè, és perfecte. L'alumini és el que més ens protegeix el producte. El repte que tenim és transformar aquest alumini en un material compostable. A mi moltes vegades m'ho pregunten quan anem a presentar la càpsula aquesta compostable, em diu però això com s'us ha ocorregut? Ostres, el fet de poder fer-te un cafè i que el tiris
a la fracció orgànica i aquell cafè desaparegui, a la comparativa de que estigui 150 anys per desaparèixer aquell material, és una cosa que s'ha d'acabar imposant. I jo crec que ara, en aquest moment, segurament estem en un altre moment clau. Jo estic convençut. Amb aquest tema de les càpsules compostables i tot això pot donar-nos entrada en un sector, en una part del mercat, que és tot el tema d'alimentació i de més, que nosaltres no hi hem tingut mai protagonisme. Nosaltres vam treure el primer cafè ecològic fa 3 anys o 4. Ara traiem més línies de cafès orgànics i d'aquí, jo no sé si seran 3 anys o seran 5, tota la gamma dels nostres cafès seran orgànics. I després el tema d'origen és el que enamora. La gent parla del sector, és molt xulo, el cafè enganxa, agrada molt, però quan vas a origen i veus també l'altra cara de la moneda i la vius, jo crec que això és el que fa que el negoci sigui realment especial i que molta gent que entra dins el sector del cafè és que té ànima. El cafè amb origen és bastant similar al tema del vi. Hi ha diferents tipus de cafetals o de cafetos. Hi ha l'Aràbiga i el Robusta, a grans trets, i després hi ha un altre punt molt important que és aquest cafeto que produeix una cirera, que és una cirera quan està madura és vermella, s'hi treuen 3 capes per arribar al granet i el granet és el cafè. El procés per treure aquestes capes, hi ha 2 grans processos diferents, un en diuen rentat i l'altre en diuen natural, i a partir d'aquí tenim la configuració d'aràbigues robustes i rentats. Fem uns contractes de futurs, el qual estem dient amb la nostra cooperativa que ens embarcarà aquell cafè d'aquí 2 mesos, d'aquí 3 mesos, d'aquí 4 mesos, d'aquí quan sigui, i definim una sèrie de qualitats físiques i qualitats organolèptiques que ha de tenir aquell cafè. Al cap d'uns mesos, aquests grans de cafè viatjaran cap a les naus de Novell, on passaran el procés de producció que els convertirà en el cafè que tots coneixem. Per garantir la qualitat d'origen, es realitzaran cates durant les diferents fases del procés. Avui hem preparat una sèrie de mostres de cafè, on hi ha mostres de coneixement, mostres pre-embarc i mostres de control de qualitat. Començarem com sempre, farem primer les fragàncies, després farem la cata aromàtica i després el tast organolèptic. Dintre del procés de cata hi ha una persona que prepara el tast i allà pot haver 4 persones provant. Els altres 4 no sabem el que hi ha. I al final, quan és una cata de compra, vol dir que hi ha 4 brasils d'un perfil més o menys de tassa que pugui ser semblant, tries el més bo. I aquell és el que es compra, independentment del preu. El cafè seleccionat serà emmagatzemat, netejat i ensitjat, llest per passar a la torradora, on cada tipus de cafè rebrà la corba de torrat específica per assolir les millors qualitats organolèptiques. Un cop llest, s'envasarà segons el format de venda i destí del producte. Penso que és una millora o és un pas molt endavant que vam fer el fet de torrar cada tipus individual, de manera que a la torradora li podem donar la curva de torrat a cada origen, segons les característiques del propi cafè. Aquest cafè passarà a silos de cafè torrat, una vegada torrat, i després ja ve la fase d'envasat, on ja sigui per cafè d'hostaleria, ja sigui per càpsules, ja sigui pel format de venda del producte. El cafè és un càlcul matemàtic, una suma de paràmetres entre matèria i energia. Granometria, quantitat de cafè, pressions, volum d'aigua, temperatures i temps. En funció d'aquest resultat obtindrem un tipus de tassa o un altre. Tu pots posar en 1 quilo de cafè una qualitat màxima, però després necessites una persona, una màquina, un molinet que te'l moelgui bé, que estigui ben preparat, que dosifiqui bé, que la gent apreti bé, o sigui que el pressioni bé, que faci bé la pastilla de cafè, després la màquina tingui la pressió adequada, després les tasses estiguin calentes. O sigui, hi ha tota una sèrie de procés que estava fora de les nostres, diguem-ne, fora de les nostres atribucions o de les nostres mans. I nosaltres hi vam voler participar en això. I al principi participàvem explicant-li a la gent com havia de fer les coses, però va haver un moment que vam anar als Estats Units i vam veure un workshop que diuen ells d'espresso, com un laboratori d'espresso, on tot ho tenien absolutament parametritzat. Vau tenir l'encert de posar la primera aula per ensenyar a la gent d'hostaleria a fer cafè, perquè, esclar, nosaltres al final ens podem intentar comprar aquell cafè perquè té més aroma, aquell perquè li dona cos, l'altre perquè té una acidesa determinada.
Però al final nosaltres agafem la bossa de cafè i anem amb el senyor del bar, no? Dir, aquí tens aquest cafè, però i aquell senyor és el que m'ha de rematar la jugada perquè tot allò arribi a la tassa. És el Global Coffee Concept el condensador de totes aquestes idees de proposta de valor, el que explica amb el client per què pot augmentar la facturació, el que li diu com pot disminuir els costos d'elaboració, el que explica tot i cadascun dels serveis per millorar la seva facturació cara al client final. Tot i que Novell va començar com una petita empresa amb seu al Penedès, aviat es va estendre amb 7 delegacions arreu de l'Estat. Al cap de poc, van obrir les seves fronteres, fixant el seu nou destí a Itàlia. Avui dia, els seus cafès es distribueixen arreu del món. Bueno, vamos a hacer un poquito de repaso sobre todo el departamento de internacional. De cara a la semana que viene tenemos ya un viaje para Corea para hacer ya una serie de visitas y demás. Pero Xavi, ¿cómo ha ido en el último viaje a Middle East? Pues bien, ahora hemos estado presentes en 2 mercados en Middle East, Kuwait y Oman. Yeah, we've been to Russia recently with Manel. We've done a commercial mission. I consider it as a success because Russia is a strategic market for Cafès Novell. Nosaltres tenim 3 valors: innovació, responsabilitat i orientació al client, i en qualsevol decisió que prenem moltes vegades a la reunió dels dilluns ens acabem fent les preguntes: podem fer això d'una manera més innovadora? Podem fer això d'una manera més responsable? Podem fer això d'una manera més orientada al client? I aquesta fer-te constantment aquestes preguntes és el que al final t'enfoca. Una conversa que vaig tenir amb els certificadors, tots els certificadors posen el segell, no?, que aquell cafè és certificat UTZ. I se'n deien, però escolta una cosa, sempre ens esbarallem amb la gent perquè es posen el segell massa gros i vosaltres el poseu molt petit. I dic, és que nosaltres no volem vendre perquè sigui cafè certificat. Nosaltres volem vendre perquè sigui un cafè de qualitat. I a més, com un atribut més, que sigui certificat. Canvi de xip, després amb tot el tema de la política de la responsabilitat, el cafè certificat, etc. Però aquest canvi de xip comercial va ser el que jo crec que ens va donar el primer punt de diferenciació. Pensem que nosaltres no deixem de ser una empresa familiar. Això ens produeix, o particularment, un èxit, però que va junt amb una preocupació. La segona generació jo crec que és un èxit total per mi. I realment estem preparant, i molt bé, la tercera generació. Una nova generació que pren la passió per l'ofici i la voluntat d'innovar, que ha mantingut la família durant més de 60 anys. Amb ells, Novell seguirà servint un cafè de qualitat excel·lent, que és just amb els seus productors i amb el medi ambient, que continua treballant cada dia per ser millor i que seguirà acompanyant-nos en els moments que són millors amb una tassa de cafè.